Des de finals del passat any 2018, el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, el SOC, va posar en marxa un nou programa dissenyat per facilitar i acompanyar els joves en el procés de transició entre el sistema educatiu i el món laboral i ocupacional, centrant el focus en les persones més joves i amb major vulnerabilitat. Aquest programa, que compta amb el finançament del Fons Social Europeu, ha estat d'interès pel Consell Comarcal de la Garrotxa, que el desenvolupa la comarca des del passat 31 de desembre. A partir de la figura tècnica de l'anomenat referent d'ocupació juvenil, el programa ofereix orientació i acompanyament als joves i posa al seu abast els recursos més adequats en funció de les casuístiques personals i socials de cada persona. La figura del referent d'ocupació juvenil és un tècnic que està subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació i el Fons Social Europeu, que pretén donar continuïtat al que fou la xarxa d'impulsors de garantia juvenil, que va donar cobertura al programa de garantia juvenil de l'any 2015 a l'any 2018. La meva feina és informar, acompanyar i orientar a tots aquells joves entre la transició del sistema educatiu, doncs, que és el món de la feina, el món laboral. Dintre de la xarxa de professionals que hi ha a la comarca que tenen a joves, jo me'n cuido més que res del que és l'orientació en temes laborals i llavors en temes formatius. Aconseguir una transició exitosa del món educatiu al món laboral és la prioritat del projecte. El tècnic referent d'ocupació juvenil que treballa a la Garrotxa atén i orienta qualsevol jove de la comarca a l'àrea d'ocupació del Mas Les Mates, a l'Ideal Oficina Jove de la Garrotxa i al Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa. Un pilar molt important per l'èxit del projecte és el fet que el referent d'ocupació juvenil treballa coordinadament amb altres agents del territori, com professionals d'ensenyament, de salut, de treball o serveis socials, per arribar a crear un marc d'acció on els joves tinguin més facilitat a l'hora de trobar la sortida professional que més s'adequi a les seves necessitats i expectatives. Hi hem de participar activament i ens sembla també que la clau de l'èxit és treballar coordinadament i en xarxa entre totes aquelles institucions i entitats que tenen joves amb aquestes característiques. Per tant, sumem esforços, intentem detectar aquests joves i que aquests joves puguin participar, no? O ser seguits pel referent d'ocupació juvenil amb la finalitat de que puguin trobar doncs, la seva feina. Per accedir als serveis del referent d'ocupació juvenil, els joves han de tenir entre 16 i 29 anys i disposar del NIE o DNI. D'altra banda, tant els joves com les seves famílies poden contactar amb ell trucant al Consell Comarcal al telèfon 972 27 49 00.